Sant Pol de Mar no sap parar quiet. Aquest cap de setmana la població ha celebrat la Festa de la Dansa. El motiu, commemorar precisament el Dia Internacional de la Dansa. Les noies que estan fent dansa a les antigues escoles ens van proposar de celebrar el Dia Internacional de la Dansa, que era la setmana passada. El que passa que nosaltres ja teníem la Fira del Formatge programada de cada any i els hi vam proposar de fer-ho la següent setmana. Ens va semblar una bona idea i vam pensar, doncs vinga, va, endavant, provem-ho. Si veiem que la cosa va bé, doncs l'any que ve hi tornarem. El centre neuràlgic de la festa va ser la carpa del Parc del Litoral. Per començar, durant el matí del dissabte, els alumnes de dansa de Sant Pol de Mar van oferir un llarg ventall d'espectacles de ball i música de diferents estils. El jazz, la dansa clàssica i el hip-hop van ser els protagonistes durant el matí. Jo vaig a les escoles d'allà dalt, al no sé quin carrer, després de Sant Pol, i hi ha un professor que es diu Gavi, que és qui ens ha ensenyat aquestes coreografies, i ens va preguntar si volíem participar i vam dir que sí. A més, l'activitat va comptar amb la col·laboració de l'Escola de Música i Dansa de Tiana. Ens ho van dir perquè ja veníem altres anys aquí a ballar i llavors la nostra profe de ballet ens va avisar perquè feien un ball aquí i sempre ens animem a fer coses d'aquestes i venim i ens ho passem molt bé. La importància dels ensenyaments artístics és crucial, com hem dit al començament, per tot, per la interrelació, per la disciplina, pels sentiments, per les emocions, és importantíssim. I, home, s'ha de fer música, s'ha de fer dansa, s'ha de fer pintura i tot el que sigui gaudir de tot això, per l'educació és primordial. Per acabar al matí, un espectacle de dansa contemporània. Ja a la tarda, el ritme es va anar animant amb una masterclass de zumba i xaca dance. Venim de Tordera. Sí, doncs vinga a les 6 a ballar. I aquí hem vingut. Només he ballat jo, però bueno, les altres s'han tallat. Perdona, jo també. Bueno, res, una cançó. En principi tenia una mica de vergonya, però després ja he començat a ballar l'última cançó, però... I pels més atrevits, una estona de country, una bona iniciativa per animar el poble. Aquest cap de setmana tan marxós va continuar el diumenge. L'associació Swing Maresme va guiar els diferents assistents al taller ballada per tal de perfeccionar el swing de cadascú. Després d'aquesta mena de curs d'iniciació, via lliure a la creativitat i al ritme.